En aquest tutorial explicaré què és un croma i com aplicar-li l'efecte Keyer amb el Final Cut. Doncs bueno, estem al Final Cut, aquí tinc el vídeo sense l'efecte, que es veu al fons de color verd, i aquí tinc el vídeo on el verd ja no hi és, i es veu al fons, una textura que he posat. Un croma són aquestes pantalles verdes que s'acostumen a utilitzar en cinema. Substitueixes el color verd per qualsevol altra cosa. Aquest efecte el que fa és treure el verd, i si tens posada en una altra capa inferior algun altre tipus de vídeo, doncs fa que no es vegi el verd i vegis la mà normal. Aquí amb el moviment. Aquí tenim el mateix però sense això. Com aplicar-lo? A Final Cut el tenim aquí. En aquesta pestanyeta d'aquí, al buscador posem Keyer. Hi ha dos, el que utilitzarem és aquest. El que faré és arrossegar, s'arrossega i ja el tenim aplicat. Com podeu veure, ha desaparegut el color verd. Depenent de la qualitat de la càmera sortirà millor o pitjor. En aquest cas a mi m'ha sortit molt malament la gravació, però per explicar això més o menys ja serveix. Si seleccionem el vídeo que té l'efecte, aquí dalt ens surt altres opcions. Aquí té l'original per veure i comparar. I aquí podem anar configurant Color Selection, aquí podem ampliar o disminuir la gamma de colors. Estaria donant-li més graus a l'efecte perquè substituís més colors, i aquí aparentment es veu. I això ha sigut tot. No puc dir gaire cosa d'aquest efecte perquè no té gaire complicació.